Hola, amics i amigues, i benvinguts una volta més a Quatre Ferros Forjats. Avui anem a conèixer les lletres de l'alfabet. A. Arbre. B. Bruixa. C. Cavall. Conté la C trencada. Braç. D. Drac. E. Esquelet. F. Fantasma. Y. Galera. H. Hipopòtam. I. Índia. J. Joguets. K. Koala. L. Llop. M. Mamut. N. Ninot de neu. O. Obelisc. P. Pallasso. Q. Quadriga. R. Rata penada. S. Serp. T. Taüt. U. Unicorn. B baixa. Voltor. Conté la B doble. Hawaiana. X. Xarxa. Y. Llenya. Z. Zombi. Esperem que vos hagi agradat i fins a la propera, amics i amigues!